L'Ajuntament t'informa. Què fas? La meva àvia s'ha trencat el fèmur i he creat aquest sistema per si necessita ajuda. Estira el cordill, la campana sona, espanta el gat, el veig córrer i jo vinc. Barcelona és una Smart City capdavantera. El servei de teleassistència millora la qualitat de vida de la gent gran o amb necessitats especials. Informa-te'n a bsn.cat/teleassistència. Ah, sí? I com funciona? S'instal·la un aparell a casa, es prem un botó i l'atén un equip professional que avisa els familiars o, si cal, es desplaça a casa. El servei està actiu les 24 hores i fa un seguiment quinzenal o mensual dels usuaris. Doncs val més així, perquè no sé si el meu pla hauria funcionat. El gat que tinc és de ceràmica. Ajuntament de Barcelona.